Està creixent una tendència a una nova política industrial, a una nova manera d'entendre el paper de l'Estat que recondueixi aquest capitalisme en crisi. Veiem com aquesta primacia del mercat, amb aquesta governança público-privada, s'està reinventant. Això ho veiem molt clarament amb el The District, aquesta fira immobiliària. El model és, el sector públic defineix un problema com l'accés a l'habitatge i grans fons d'inversió com Blackstone accepten que la solució per fer front al problema de l'habitatge és generar habitatge accessible amb aquesta col·laboració público-privada, en la qual el públic el que fa és eliminar el risc. En el cas que hi hagi problemes, es socialitzen les pèrdues. Quan hi ha bones notícies, es privatitzen els beneficis. El que plantegem nosaltres amb aquest Congrés Internacional de l'Economia Plural és definir un altre model. Una economia postdesenvolupament, una economia feminista, una economia que tingui en compte les relacions nord-sud, una economia dels béns comuns, una economia social i solidària que generi relacions arrelades al territori i que no es basi només en el lucre. Enfront a aquesta visió privada i mercantil on el capital és el que planifica els nostres futurs, el que plantegem nosaltres és la necessitat d'articular formes de col·laboració público-cooperatives comunitàries que plantegin una nova forma de fer economia i una nova manera de plantejar la democràcia econòmica a les nostres ciutats.